Els plans de Montrodon a Taradell, situats entre la via del tren i la C-17 al sud de l'antic baixador, són els terrenys més idonis d'Osona per acollir l'aeroport corporatiu empresarial. Així ho ha conclòs l'estudi encarregat pel Consell Comarcal, que va analitzar 4 enclavaments més, 2 a Gurb, 1 a Balenyà i l'altre entre Centelles i Sant Martí de Centelles. L'opció de Taradell és la que dona més garanties, tant per ubicar-hi la pista, de 2 quilòmetres de llarg, com també per altres criteris, com els de sorolls, d'impacte mediambiental o de proximitat a la sortida per carretera cap a Barcelona, la C-17. I algunes d'elles s'han descartat directament perquè sobrevolaven poblacions. Tot i que les sobrevolaven per sobre del que és l'altura que es considera mínima a nivell acústic, s'han descartat de totes maneres. Això és una cosa. L'altra cosa és hi ha hagut certs emplaçaments en què el problema gran era l'impacte ecològic. La decisió final de si es presenta la candidatura osonenca per acollir l'aeroport l'haurà de prendre l'Ajuntament de Taradell, amb l'assessorament tècnic del Consell Comarcal. L'alcalde Lluís Verdaguer disposa tot just des d'ahir de tota la documentació. Amb una predisposició, evidentment, a estudiar-ho i més tenint en compte que és un avantatge no només pel municipi, sinó per la comarca. En un comunicat emès avui, l'Ajuntament taradellenc ha anunciat que per prendre la decisió tindrà en compte l'opinió dels altres municipis de la comarca i que respondrà també al consens social. Els màxims responsables polítics del Consell Comarcal insistien aquest migdia que el que planteja l'estudi és només una possibilitat que pot tirar endavant o no, però també defensaven que l'equipament suposaria més avantatges que inconvenients per a la comarca i, sobretot, una reactivació econòmica. Miquel Arís ha donat les 400 persones que treballen directe o indirectament a l'aeròdrom de Sabadell com a referència de l'ocupació que l'aeroport podria generar a Osona, tot i que també aclaria que això dependrà de si la instal·lació només acull arribades i sortides de vols o es creen serveis i centres de formació al seu voltant. Si aquesta cosa, com diu, es complementa amb un hangar que arregli i faci reparacions d'avions d'aquest mateix índol, com en aquest moment passa, penso que és a Suïssa, si no vaig malament, i si aquest complement es fa a través d'una escola de mecànica, que això no hauria d'estar allà, que pot estar a la Universitat de Vic, pot estar a qualsevol altre lloc, o una escola de vol. L'Anoia i el Bages són les altres dues comarques que volen tenir l'aeroport corporatiu empresarial que la Generalitat preveu a les comarques de Barcelona, una instal·lació que ha de descongestionar de vols privats l'aeroport del Prat i que costarà uns 80 milions d'euros.